turisme és un sector extraordinàriament apassionant i dinàmic. I, de fet, aquest dinamisme ens ha portat a veure que no estem fent el que fèiem fa 5 anys. És força diferent del que fèiem fa 10 i queda bastant lluny aquelles coses que portàvem a terme fa 15 anys. Tot això en el context de que són molts els reptes que hem d'afrontar. El nostre sector a Catalunya i també en el seu conjunt arreu del món. La competència és creixent, són molts espais els que afronten també l'activitat turística com una oportunitat. El creixement preveu que ens situem en els 1.800 milions de turistes internacionals l'any 2030, canvis sociodemogràfics que orienten de nou a la nostra demanda i li fan tenir comportaments diferents, l'evolució tecnològica que cada dia és més intensa, la innovació, el coneixement, la seguretat, també el rol del sector públic, com hem d'afrontar des de la governança la gestió d'aquest sector. I per fer aquesta gestió i afrontar aquests reptes ens calen eines, i una necessària és el nou Pla Estratègic de Turisme de Catalunya, un pla que dona continuïtat al que ja havíem tingut en el passat, que el renova, que l'actualitza i que és una eina que respon a un exercici de reflexió intens i crea un document sòlid. I ha de ser un document sòlid que ens permeti desenvolupar l'activitat turística en el país en els propers anys per fer un millor turisme i un millor país.